Bé, bon dia. Avui, l'endemà de les eleccions, comença una nova etapa a Espanya. I des de Catalunya o des del País Basc, els que no som independentistes, ens fa reflexionar molt, no? Si realment volem estar en una Espanya com aquesta, en una Espanya on es prima la incultura i la mentida. Però bé, és així. Estem en una democràcia i les democràcies són així. El que guanya, mana. Bé, després d'això, Sánchez fa un cop de timó i avança les eleccions espanyoles el 23 de juliol. El president del govern mou fitxa després de la victòria del PP a l'Estat i accelera una nova cita amb les urnes. La patacada del PSOE a les eleccions municipals i autonòmiques, amb l'única excepció de Catalunya, ha obligat Pedro Sánchez a moure's. El president del govern espanyol ha fet una compareixença institucional sense preguntes des de la Moncloa després de que el PP hagi atropellat els socialistes arreu de l'Estat i ha tirat pel dret i ha convocat eleccions després de consultar-ho amb el rei. Les eleccions es faran el diumenge 23 de juliol, anunciat. La decisió explica els resultats de les eleccions. Nombroses institucions seran administrades per noves majories de PP i Vox, ha afirmat. Davant d'aquesta situació, Sánchez ha demanat una clarificació a la ciutadania sobre quines forces polítiques han de liderar la nova etapa que obre Espanya. La primera volta de les eleccions l'ha guanyat clarament el PP, amb vots i regidors arreu de l'Estat, concretament en 750.000 electors més que li han fet confiança i queden 2,5 punts per sobre. I no només això, els d'Albert Núñez Feijóo també s'han fet en totes les grans ciutats, menys Barcelona, tres d'elles amb majoria absoluta, Madrid, Màlaga i Múrcia. Amb aquesta victòria, el president dels populars tenyeix el mapa espanyol de blau i surt amb una posició d'avantatge respecte al president socialista Pedro Sánchez de cara a l'esprint polític de finals d'any. L'epicentre del duel que s'ha de disputar aquest diumenge, el 23, que s'ha disputat aquest diumenge, el PP ha guanyat a Madrid amb majoria absoluta, tant a l'Ajuntament com a la Comunitat, a Castella i Lleó, amb distància folgada, i ha arrabassat a l'esquerra el País Valencià, també pel que fa a la Generalitat com l'Ajuntament. Sevilla, per la mínima, després d'un intens frec a frec, l'Aragó. Així, el PSOE només conservaria i pràcticament in extremis Castella-La Manxa. Fracàs total i absolut de Pedro Sánchez. Això s'ha d'analitzar, però està clar. Va pactar amb qui no havia pactat, amb qui no havia de pactar, i va enganyar a tothom dient: jo no pactaré amb els de Podemos, jo no faré això. Però bé, almenys ens traiem a la Colau de sobre, almenys això espero, perquè és la ineptitud total, no? I veurem com va. Bé, fins a la propera. No m'agrada molt parlar de política, però avui ho havia de fer. Bon dia, amics.